Acabem de rebre una denúncia que hi ha una tropa de militars a Collserola i ens estem dirigint allà per fer un reportatge de lo que està passant. Estem anant a Can Cuyàs, que és una masia que hi ha a la vall de Sant Just, i s'acaben de veure tota aquesta tropa de militars fortament armats amb metralletes, i ens preguntem quina és la situació ara mateix a Collserola. Acabem de veure tota una tropa. Aquí abans hi havia camions. Aquí els veiem. Que hi ha una guerra o algo? Perdona, hi ha una guerra o algo? No? Perdona, que estáis buscando terroristas o algo? Sí? Estan aquí? Perdona, estan aquí los terroristas? No, no entenem res. Hi ha maniobres militars. Ens hem perdut de vista, ara baixem per una altra pista perquè hem vist un grup de militars armats baixant per una altra pista i ens preguntem què fa. Hem vist gent apuntant fins i tot amb una metralleta de trípode. Sí, amb la del terra. Amb una metralleta de terra i gent apuntant al bosc amb armes. Acabem de preguntar als militars si estaven buscant algun terrorista i ens han dit que el primer ha dit que sí i el segon ha dit que no. Hi ha confusió. Un ciclista, avisem-lo. Hi ha militars aquí dalt, Lola. Hi ha una, no sé, està ple de militars. Sempre hem vist les imatges de guerra a Afganistan o a Palestina, a Síria, a Líbia també, però ara ens trobem una invasió a Collserola. Aquí els tenim. Hem decidit agafar el camí de Vallvidrera a Can Cuyàs per intentar accedir més a prop a la zona de maniobres i saber què passa. Hem estat veient una colla de militars molt joves, alguns d'origen latino, i ens preguntàvem quina maniobra estan entrenant, si és que aniran algun dia a Líbia o Afganistan, o a caçar pirates a Somàlia, o alguna de les tasques que realitza l'exèrcit espanyol en les seves forces d'invasió planetària. Clar, si Espanya està en guerra, no? S'ha fotut a Líbia, té convenis de col·laboració amb l'OTAN, amb els exèrcits d'Alemanya, Anglaterra, Afganistan, tots els casos de violacions de drets humans, tot el que va passar a Iraq, que ha tardat un munt d'anys en saber-se que l'exèrcit espanyol estava torturant els presos, i aquí no ha passat res, no s'exigeix cap tipus de responsabilitat perquè hi ha una impunitat total a l'exèrcit terrestre i l'armada espanyola. Ara els veiem. Ens estem acostant, anirem amb una mica de discreció, posarem el zoom. Hòstia, fa por, això. Espera. Estem acostant-nos més.
señor ha aparecido por aquí con una bicicleta faltándome el respeto. Está parlant de mi. La Guardia Urbana ha comunicado al sargento de suyo que obviamente se había tramitado a través de la comandancia y que ellos aquí ya no hacían nada más. Continúen les maniobres a Collserola. El teniente coronel... De hecho, está ahora mismo haciendo fotografías o grabando. Con otro señor de la misma clase. Entre otras cosas, la presa ha sido que fuéramos a matar. Està parlant de nosaltres, en aquest moment, amb el seu teniente coronel, avisant que estem reportant aquestes maniobres suposadament il·legals a Collserola. Nosaltres intentem documentar al màxim això que està passant perquè creiem que és un fet bastant greu.